Bones, mireu, això és la nostra marca, la marca Sinergies. Intentem de trobar tot el que són les matèries primes de proximitat. Evidentment ho hem de fer fabricar per un laboratori, però ens estudiem les fitxes tècniques de les composicions que dissenyem i seleccionem les matèries primes. Intentant d'aquesta manera fer un producte d'una alta qualitat dintre d'uns preus econòmics. Són uns tractaments inspirats en intentar de promocionar tot el que és la proximitat, i hi ha alguns dels productes que porten coses que tampoc són massa habituals en el producte convencional de dietètica. De medicina més ancestral, com pot ser el consell del negoci, o l'extracte sec de remolatge, de les quals també extraiem liti, que és una cosa que potser en el mercat no està vista perquè no està del tot permesa, però l'extracte sec de remolatge sí. Després també tenim el nostre sortit de jalees reals, i a dintre d'aquesta petita marca que tenim intentem d'anar fent productes nous, avançats, però enfocats a la nostra antiguitat de plantes, com ara també el serenament, que també porta 4 plantes autòctones, molts d'ells porten plantes de casa. I això és la nostra marca Sinergies, i que ens agradaria convidar-vos a que la provessiu per qualsevol coseta que necessiteu. I hem creat una web on podeu accedir als nostres productes, i espero que la noia que ho està fent hi hagi ficat un telèfon perquè ens pugueu trucar i escoltar-nos, perquè les nostres explicacions són al directe. Nosaltres parlar a través de les xarxes ens costa molt, i les presentacions en directe acostumen a ser exclusives a la persona i dedicades a una petita entrevista per saber què li podem recomanar que li pugui ser més útil en el seu cas.